El Super 3 ha començat una nova etapa per redreçar la deriva a la qual doncs, havia navegat els darrers anys. Feia temps que va deixar de ser un element central dels infants, debilitat de l'aparició dels nous canals infantils i plataformes de televisió a la carta amb més múscul pressupostari per comprar les millors sèries i pel canvi de paradigma que presenta la xarxa social YouTube i Twitch. Laia Cervera, exdirectora de l'informatiu infantil InfoCa, es va convertir doncs, ara fa un temps ja en la cap del Departament d'Infantils de TV3 amb l'encàrrec de renovar el Super 3. I això ha fet, i la tenim avui amb nosaltres. Laia Cervera, com estàs? Benvinguda aquí a la xarxa. Hola. Merci. Escolta'm, gràcies per convidar-me. No, no, de res, a tu que ens has fet un foradet a la teva agenda apretadeta, apretadeta. Una mica, un plaer. Gràcies per atendre'ns i, escolta'm, Déu-n'hi-do, quina feinada que heu fet i que seguiu fent, Sí, sí, la veritat és que era un repte... Un repte majúscul, Totalment, totalment. O sigui, jo no voldria estar a la teva pell, Això que quedi clar. Jo a vegades tampoc, si vols que et digui. És que és una responsabilitat, perquè clar, el Super 3 és jo crec que patrimoni de Catalunya, Vull dir, és una marca que ens acompanyarà per sempre. Sí, sí, totalment. A més que tenim una funció molt important, una funció que va molt més enllà de les pantalles, vinculada a la llengua, a la cultura catalanes, que no podem perdre pistonada perquè si no hi ha conseqüències. Fa un temps vam parlar amb el Siegfried Gras, director de TV3, que ens va dir que els nens catalans doncs, feia temps que estaven una mica orfes d'aquesta mena de continguts. La sensació que hi ha és que els darrers anys el Super 3 no ha estat a l'altura i ha deixat aquest buit a la generació d'infants? O com ho has viscut tu des de dins? A veure, fa de mal dir, perquè jo no estava al capdavant del departament aleshores. Ho entenc. I a més, jo estava absolutament involucrada amb l'InfoCA, que l'InfoCA no ha cedit ni un mil·límetre de terreny. O sigui que fa de mal analitzar. Sí que és veritat que la casuística és complicada. O sigui, el moment que estem vivint és complicat per diversos factors. O sigui, hi ha hagut un element econòmic claríssim, però no només això, sinó que hi ha hagut també, evidentment, a part d'una pandèmia que ens ha afectat a tots i a tots els nivells, hi ha hagut també un canvi absolut en el que són els hàbits de consum del nostre target. I ha estat, gairebé diria que d'un dia per l'altre. Ha estat molt, molt ràpid, parlant en termes històrics. Ha estat una evolució superràpida, amb uns canvis molt, molt, molt transversals, i això ha fet que la reinvenció hagi de ser global. I no és fàcil, no és fàcil perquè evidentment hi ha una sèrie d'estructures o de dinàmiques que són difícils de modificar. A part de que la situació és complexa, perquè és molt fàcil dir és que ara els nens estan a internet, sí, d'acord, o estan a les xarxes, sí, molt bé, però és que les xarxes són il·legals pels menors de 13 anys. Ah, aquí està. Entre d'altres coses. La casuística és molt, molt complexa, no és gens fàcil. I que hàgiu fet aquest salt endavant i una revolució amb tantes novetats, no és perquè durant els anys anteriors els canvis no s'han fet gradualment, perquè o sigui, heu fet el Super 3 per mi ha fet una explosió, o sigui, enhorabona, perquè o sigui, ha sigut, ara en la meva percepció es veu més present. Sí, a veure, el canvi, si el fèiem, el fèiem bé. Si ens hi posem, ens hi posem. Perquè, escolta'm, per canviar una miqueta, amb això no haguéssim fet res, no haguéssim solucionat el problema. Havíem de fer, com dius tu, una explosió i en tots els aspectes. O sigui, no només amb contingut nou, sinó amb una imatge nova, amb unes plataformes de difusió noves, en una forma de difusió i de promoció nova, també. Fins i tot s'han canviat, tot i que continuem sent el Super 3, però s'han introduït dos elements nous, que són la divisió per franges, com són l'S3 i l'X3. Vull dir que sí, realment hi ha hagut un canvi global, però és que si ens hi posàvem, ens hi posàvem bé. M'agrada molt una frase que vas dir a RAC1 en una entrevista, que era la següent: per agradar als petits és important que algunes coses no agradin als grans. Absolutament. I estic totalment d'acord. Totalment. A veure, el Super 3, un dels problemes que vam diagnosticar és que part del nostre públic considerava que, per una banda, fèiem contingut massa de nens petits
I per una altra banda hi havia una desconnexió. Ells el que feien, els més grans, era consumir un contingut que no tenia res a veure amb el que oferíem nosaltres. Aleshores, nosaltres hem de fer contingut de qualitat, perquè tenim una responsabilitat com a televisió pública. I perquè ens ho creiem, no només això. Hem de fer un contingut de qualitat, hem de fer un contingut que aporti alguna cosa més, més enllà de l'entreteniment, però també hem de fer un contingut que sigui atractiu per ells, que són els consumidors. Si és un contingut atractiu per tots hem estat nens, un contingut atractiu exclusivament per pares Exacte. O per professors, no serà guai. Estic utilitzant un terme molt boomer, però és així. Però no serà guai, i hem de ser guais, perquè si no, no ens compraran. I si no ens compren, doncs, i miren unes altres sèries, quan treguin el ninotet d'aquella sèrie de la motxilla i comencin a jugar amb els amics, aquest ninotet parlarà en castellà. Aquí està. Aquí està. I sí, això és una cosa que forma part de la nostra responsabilitat. Aquest objectiu que dius, no? Arribar a la vida, al dia a dia, a l'imaginari dels usuaris vostres, que són els nens. Totalment. Mira, a mi m'és igual, sempre em diuen, amb quina imatge definiries el Super 3? Doncs mira, jo, un nen amb el mic a la mà, és el Super 3. Aquí està. Com li ha arribat la necessitat o les ganes de tenir aquest mic si ha estat a través de la tablet, a través d'una història que li explica el seu pare a les nits amb un llibre, a través d'un podcast de ràdio, a través de la tele? Sí. Com li ha arribat, francament, m'és absolutament igual. O a través d'una cançó de Spotify, m'és igual. És igual. El que m'agradaria és que el nen conegués el mic, li agradés, ell vulgui que formi part de la seva vida, i a més aquest mic li transmeti una sèrie de valors, una llengua, unes tradicions, una cultura, que sigui la nostra. Amb això ja en tinc prou. Ara, com li arribi, això ja és anecdòtic, m'és igual. Una de les dels projectes que almenys a mi, i jo sé que ha arribat, jo crec que amb força i bastant, són els beta, aquest món dels beta, amb el qual doncs també el que ens ajuda és, i que molts pares que a mi m'ho han fet arribar, estan contents de que de nou els seus fills tornen a mirar contingut en català. Clar. I això és importantíssim, Laia, i un dels objectius que jo crec que teníeu molt, molt allà, doncs, que us estava apretant, no? Sí, sí. A més, Beta tenen un repte difícil, perquè amb allò que deien de les franges, la franja de l'S3, que és la dels petitons, on hi viuen el Mic, el Titó, els Number Blocks, Jasmine i Jambo, aquesta ha tingut un èxit molt natural i s'ha produït un fenomen d'atracció gairebé instantani, diria jo, amb els més petitons, però que pot ser un palet més fàcil que amb la dels més grans. Perquè els més petitons encara consumeixen allò que els mares, pares, avis, professors els hi facilitem. Sí, exacte. No tenen tanta autonomia. Ara, els grans, que tenen plena autonomia, aquí és on ens està costant més arribar. I era una mica el repte que tenia. I els beta són un element clau d'aquesta franja de grans. I què són els beta? Doncs, a diferència de les ficcions anteriors del Super 3, els betes són molt més realistes. Sí. Els betes són quatre nanos, que podria ser el veí de l'escala, el veí gran de l'escala, aquell a qui ens volem assemblar, que fan música, que ballen, que estan a les xarxes. És veritat que hi ha un punt de misteri, hi ha un punt de misteri, rotllo Stranger Things, perquè diem que el misteri... Sí. Exacte, mola. Es atrau, sí. Diu. Però són realistes, són personatges que et parlen a la cara, de tu a tu, i t'expliquen què els interessa realment. Perquè justament ara el tipus de contingut audiovisual que consumeixen les nenes i nens d'aquesta edat, fixa't que és tot molt natural i molt realista. Sí, sí. Nosaltres ja no competim, que també, no?, contra les grans ficcions. Competim contra el veí de l'escala que viu en una ciutat de la Xina i que fa contingut per xarxa. Contra aquest competim. I aquest viu el dia a dia que viuen els nanos i els hi parlen el seu llenguatge d'una manera molt horitzontal i molt directa. Doncs això és el que fan els beta. Els beta, a més, són absolutament transmèdia, perquè tal qual. Canten, ballen, tenen un videojoc que està a la ficció, però també està a la realitat. Escolta, felicitats pel videojoc, que jo hi he jugat amb els meus nanos i els hi ha encantat. Bueno, ens vam enganxar tots. Totalment, tothom ens ho diu. I els típics, els nostres experts en videojocs, ens diuen que és una passada. Sí, sí.
Sí, Sí, de veritat, enhorabona. A més que és bé, que que t'agradi a tu també. té l'estètica de Roblox total i a més és que els personatges de Beta, no?, tenen aquesta estètica ja de Roblox, de l'imaginari, i ja se'ls escau perfecte, se'ls escau perfectament. Vull dir que Clar, està molt clar. ben trobat. Doncs me n'alegro que t'agradi a tu també. Jo no en sé massa de videojocs, t'he de dir, eh? Però jo, pel que em No, no, diuen ja els experts pots i tenir-ho sobretot segur pel que em que... diuen els nens, es veu que és És una molt bona aposta. molt bona aposta, t'ho dic jo, que ho hem provat amb els nanos i, escolta'm, és que no, no estaven superenganxats. I és molt guai perquè és cooperatiu i això és molt xulo. Si és un joc Clar, clar. cooperatiu que entre uns i altres poden aconsegueixen realment ajuntar-se, no?, i aconseguir els tresors per arribar a l'objectiu final, no? Clar, de fet és la gràcia de Roblox, no? Aquesta Sí. col·laboració, aquesta creació dels nens. De fet, és un espai de videojocs que és absolutament apte pels Sí, menors. Tot i que sí, nosaltres hi sí. hem fet algun petit retoc que et permet fer Roblox per assegurar-nos al 100% que hi hagi, que sigui un espai segur, sense cap modificació, com que per exemple que no hi hagi xat o el que sigui, però Roblox és un espai, sí, en principi és apte pels nanos. I una de les coses que tu també comentes força i que jo també hi estic d'acord, encara que també, doncs, igual que tu venim d'una altra època, del Super 3, no? Però és veritat que lluitar contra la nostàlgia és un hàndicap, no? Sí. Que la gent es resisteix, no? I fins i tot ara, doncs, tenim aquest espai, no? Aquest espai pels boomers. Però Sí. hem de seguir endavant, no? La cosa evoluciona. Totalment. És que això és el que ens passa, que rebem moltes, moltes M'imagino, peticions m'imagino. d'adults que ens diuen: poseu Bola de Drac, poseu Ranma, poseu no sé què, L'are i tot això, poseu clar. Harare, poseu Doraemon, poseu... I està molt bé. De fet, alguns d'aquests títols els tindrem o Sí. els tenim. Però no ens podem basar en això. O sigui, els nens ara han de tenir el seu propi imaginari. No és just que nosaltres els vulguem imposar, o sigui, de la mateixa manera que nosaltres no ens havien d'imposar, doncs, el Capitán Trueno, per dir alguna cosa, Està clar. cosa que no vol dir que el coneguéssim i el llegíssim, només faltaria, però no ha de ser el nostre referent. Nosaltres hem de tenir els nostres propis referents. I les nenes i nens ara han de tenir els seus propis referents. O sigui, està molt bé rescatar velles glòries, i ho fem, no només en l'hora boomer, sinó més enllà, Sí, però és... també hem de donar marge que ells tinguin el seu propi imaginari. De veritat, és molt, molt important. Amb Està això ens clar. passem una miqueta de pesats als adults. Sí, això és veritat, i jo a vegades dic, ostres, per què no posen Bola de Drac? Però clar, després veus, no?, realment que el que els agrada als nens és una altra cosa, ara. Vull dir que tot ha canviat i s'ha d'avançar. No? Vull dir que no podem estar estancats, no? No Clar. podem estancar els nens més aviat, no? En aquest imaginari nostre, que sí que va ser un gran èxit, que va ser, doncs, una època genial, però ara en venen d'altres, no? Vull dir... Exacte. Hem de ser generosos. Com a adults hem de ser generosos amb ells i I no tant. poder-los imposar I tant. allò que ens va agradar a nosaltres. Escolta'm, esteu treballant en més novetats, Moltes. en moltes, no? No sé si pots, no, suposo que no podràs avançar res, però no sé si pots dir Sí, alguna coseta, alguna sí. coseta. Mira, i estem avançant en moltes novetats de temàtiques molt variades i molt, molt interessants, que a part això que dèiem, no? A part d'haver-hi la vessant important d'entreteniment, també hi ha una part de servei públic bastant potent. El que passa és que aquestes, com que tot just ara les estem negociant, no Sí, vull no avançar-te res. obrim, no obrim Però sí pas que hi ha un mal. parell de coses que sí que et puc dir, perquè són, que encara no les hem anunciat, però aquestes sí que estan tancades i, per tant, te les puc anunciar, que és que estem preparant un projecte en breu, que es presentarà en breu, sobre K-pop. Que xulo. Ostres, mira, això t'ho dic jo que triomfarà, perquè tinc Veus? molts nens, esteu ben informats, tinc molts nens que els encanta el K-pop. Són fans, fans Doncs mira, totals. farem en res un contingut vinculat al K-pop, que és una competició entre quatre bandes, Brutal. quatre bandes no professionals de K-pop que competeixen entre elles, amb una presentador, amb uns presentadors superestrella, Molt guai. molt coneguts pels nens, Que guai. amb un punt de cultura coreana també, no és només Sí, sí, ball, sí, sinó que sí. anem més enllà, aprenem paraules, aprenem menjars, aprenem tradicions. Interessant. També hi ha un element de... Bueno, el jurat és superpotent, també, els jurats són coreògrafs molt potents.
un d'ells ha estat d'actualitat darrerament. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. No direm res més, però em sembla que me'n sumo a algú. Diguem que és de l'equip d'una noia cantant que ha aixecat molta polseguera darrerament. M'encanta, perfecte. No direm res més. No, no direm res més, però em sembla que molts ja sabem de qui es tracta. Exacte. Una crac, doncs amb tot aquest combo tindrem el K-pop. Sí, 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 sí. I després, que és un... És, mira, ja t'ho dic, és un projecte que es diu Coreo. Molt bé. Amb K, de K-pop. I després tenim un altre projecte entre mans, que aquest s'estrenarà un palet més tard, però que ja el tenim molt tancat, que el farem de la mà d'un cantant català molt conegut i molt estimat per al Super 3, que ha ajudat molt a l'arrencada i que també està tenint molta volada últimament. Segur que ja us imagineu qui és, però no ho direm. No ho direm, no ho direm, no ho direm, ens I ho imaginem. I que el que ens ajudarà és a expressar-nos. Que maco, m'encanta. No expressar-nos verbalment, sinó a expressar-nos com a individus. Creiem que la franja alta d'edat dels nens que ens miren estan en un moment de canvi, en un moment de canvi físic, en un moment de trobar la seva identitat, i creiem que és molt important traslladar-los que el ser diferent és guai, que el ser igual no és realista, que per tant no se n'amaguin, si són diferents que no ho amaguin, els donem eines per expressar aquesta diferència, ja sigui a través de la moda, a través d'una funda d'iPad, a través d'unes arracades o a través d'un tall de cabell. Que sigui o d'una samarreta, com vulguin, o d'una manera de parlar o de ballar. És igual. Que guai. Però que no tinguin por aquesta diferència. Això que a vegades als éssers humans ens costa una mica aprendre i ho aprenem quan tenim 30 anys, que és ai, no hi havia problema en ser diferent, ho hauria d'haver expressat, no hauria d'haver tingut por. I tant, quina... Doncs si podem traslladar aquest discurs una miqueta abans i que no arribin tard, com ho hem fet molts de nosaltres, doncs millor que millor. Doncs sí, mira, això en parlàvem fa poc també amb el Cristian Trepat, perquè parlàvem amb ell d'Eufòria, no? De la funció que ha fet Eufòria. Perquè aquesta amalgama de concursants que hi ha hagut, que ha estat genial perquè cadascun tenia la seva personalitat i el seu estil i no se n'amagaven. Totalment. I això és importantíssim amb els temps que estem, Laia. Totalment, totalment. I més ara que hi ha tants problemes amb temes de bullying. Per nosaltres és clau. Visca la diferència. Seria, sisplau, sí, ja volem i lluitarem per això. I Super 3 i TV3 doncs, sou un gran exemple d'això. Perquè... I quan et dic diferència no em refereixo no. a... Vull dir, pot ser que el teu tret diferencial sigui que ets un apassionat de les novel·les de pirates. Exacte, sí, sí, correcte, correcte. Simplement del que sigui. Exacte, del que sigui. Però que siguis tu. Pues mola molt. M'ha agradat moltíssim aquestes... Bueno, les dues novetats m'han encantat. Estic, ah, veus que bé? Estic desitjant doncs, de veure aquest, el resultat de les dues, perquè jo crec que segur que seran un èxit, perquè tant una com l'altra són complementàries i són també necessàries. Són necessàries. Tant una com l'altra. Vull dir que jo crec que el públic pot ser... indiferentment, doncs, complementari l'un a l'altre i els hi pot agradar les dues coses perfectament. Vull dir que una és complementada de l'altra. Sí, sí, sí. Jo penso que també. Propostes. A veure com va. Anirà perfecte. Doncs, escolta'm, Laia, ha sigut un plaer tenir-te avui a la Caixa Tonta d'aquí de la xarxa. No sé si vols afegir alguna cosa més. Un dia ja parlarem d'aquests projectes. Molt bé, però, quan vulguis. No sé, nosaltres encantats. No sé si vols afegir alguna cosa més. Doncs, ostres, tu que em coneixes saps que tinc tendència a enrotllar-me molt, o sigui que no em provoquis. No, doncs tranquil·la, no. Per la propera ocasió ja xerrarem més àmpliament d'aquests nous projectes i de l'evolució. Enhorabona també pel Titó, que està funcionant molt bé. Ui, sí. Que és un èxit. Número 1, la venda de Sant Jordi. Fort, el Titó, mare meva. Molt fort, enhorabona, de veritat, perquè... Sí, sí, és que... Cau bé el Titó, nena. Ho fa molt bé. Un nen gran, és molt fort. Fa molt bé. De manera natural, li sí. Surt a dins. No, és que, de veritat, jo conec mares que han comprat el llibre, aquest Sant Jordi. Veus? I no són una, ni dos, ni tres, són unes quantes. O sigui que enhorabona perquè moltes és contingut gràcies. En català i de qualitat. Exacte. Molt bé. Si us plau, seguiu,
perquè els nens necessiten Super 3. Els nens necessiten Super 3 i Infocar. No oblidem l'Infocar. Exacte, no oblidem l'Infocar, sisplau, que acaba de guanyar un premi internacional. Enhorabona, de veritat, també. Enhorabona, mira, des que hem arrencat hem guanyat 4 premis ja. Mare un Infocar, un al Random, un al Random, per... un Jasmine i Jambo i un la Mà de Contes. Exacte, Mà de Contes també. Sí, si és que, sisplau, si ho tenim aquí, l'entreteniment pels nostres nens i joves... Què esperem? Una abraçada gegant. Una abraçada, igualment. Ens veiem. Laia Cervera, un plaer. Igualment.